Madrid per tal de buscar els punts de consens, per tal de fer un lobby territorial i d'una vegada per totes cercar solucions efectives, possibles. Creiem que s'ha d'acabar amb les declaracions que enganyen a la gent i que generin confusió. De les converses mantingudes amb tots els grups, els 4 punts de consens són els que ara exposarem i que ens agradaria que recolzéssim. En relació al primer acord, demanar al Ministeri de Foment la no renovació de la concessió de l'AP2 al seu venciment, agost del 21, d'aquí 2 anys i mig. Nosaltres defensem l'alliberament de l'AP2, autopista que ja ha estat pagada sobradament. Possiblement seria l'opció més econòmica, ja que actualment, segons l'informe realitzat per Oka Carlsson, llicenciat d'Urbanisme i Planificació i màster en Geografia Humana, Universitat d'Estocolm, xifra que a data actual el rescatar l'AP2 entre Montblanc i Soses es podria fer per menys de 40 milions d'euros. Si estem contra la reducció de la sinistralitat, l'activació econòmica i, per exemple, el dèficit fiscal, incompliments d'obra pública per part de l'Estat i de la quantitat de disposició addicional tercera de l'Estatut, podria ser perfectament assumible. En tot cas, el que tenim clar és que en cap cas volem que es torni a succeir el que va passar l'any 1998, que els governs de l'Estat i de la Generalitat van acordar perllongar la concessió 5 anys més, del 16 fins al 21, a canvi de determinats acords i millores en part de la xarxa d'autopistes, però que en cap cas va suposar cap tipus de millora per l'AP2 entre Montblanc i Soses.